Us donem la benvinguda a aquesta trobada que ja és habitual de les càpsules de traducció. Avui tenim amb nosaltres a dues persones especialistes en el tema de traducció de videojocs, que són la Carme Mangirón, de la Universitat Autònoma de Barcelona, i Rubén Giró, de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Recordeu que aquest cicle l'organitzem des del Departament de Traducció, Interpretació i Llengües Aplicades, justament de la Universitat de Vic. Abans de continuar, voldríem agrair el suport que donen a aquest cicle les entitats següents: IDIS, Tech for Word, PEN Català, EUMO Editorial, l'Institut Ramon Llull, l'Associació Professional de Traductors i Intèrprets de Catalunya, l'Associació de Professorat d'Anglès de Catalunya i l'Associació d'Intèrprets de Conferència d'Espanya. Recordeu que podeu anar deixant comentaris i preguntes al xat i al final de la conversa la meva companya Caterina Riba traslladarà aquestes preguntes a la nostra convidada d'avui. Si ens voleu seguir per les xarxes, recordeu que el hashtag que tenim és @conversatrat. Però abans de cedir la paraula als protagonistes d'avui, voldria referir-me al caràcter especial que li volem donar a aquesta càpsula, perquè volem fer un record a la nostra companya Olga Torres, de la Universitat Autònoma de Barcelona, que ens va deixar recentment. És una persona, l'Olga Torres, que és molt propera per la Universitat de Vic, perquè va ser professora del nostre màster de traducció i perquè l'hem trobat moltes vegades en circumstàncies molt diverses. Per exemple, compartíem el consell de redacció de la revista Tradomàtica i molts moments en què hem pogut gaudir de la seva afabilitat i també del gran coneixement que tenia del món de la traducció. Amb l'ocasió de tenir avui amb nosaltres a Carme Mangirón, que és companya de departament o era companya de departament d'Olga Torres a la Universitat Autònoma de Barcelona, podrem aprofundir una mica més en el record i homenatge a aquesta nostra col·lega tan estimada. I, Rubén, endavant, comencem la conversa d'avui. Moltes gràcies, Marcos. Moltes gràcies. Benvinguts a tothom. Començo presentant a la nostra convidada i després fem unes preguntes. Carme Mangirón és professora catedràtica de la Universitat Autònoma de Barcelona, membre del grup de recerca Transmèdia Catalunya i membre de la xarxa de transferència de coneixement AccessCat. Ha estat coordinadora del màster universitari en traducció audiovisual del 2016 al 2023. Va obtenir el Premi a l'Excel·lència Docent a la UAB l'any 2022. Les seves principals àrees de recerca són l'accessibilitat i la localització de videojocs. Ha publicat diversos articles d'impacte relacionats amb aquests temes i ha participat en diversos projectes de recerca nacionals i internacionals. Va col·liderar amb Anna Matamala el projecte Researching Audio Description, Translation Delivery and New Scenarios i actualment lidera també amb Anna Matamala el projecte Del text escrit al text oral, en lectura fàcil, audiofàcils en visites culturals i videojocs. És coautora amb Minako O'Hagan de Game Localization, Translating for the Global Digital Entertainment Industry i una de les editores de Fun for All, Translation and Accessibility Practices in Video Games. També és la principal organitzadora del congrés Fun for All, amb el mateix nom, Translation and Accessibility in Video Games, que va començar l'any 2010 i se celebra a l'UAB cada 2 anys. He deixat pel final de tot la línia que més m'interessa per aquesta xerrada. La Carme és molt coneguda per la seva experiència professional com a traductora, especialitzada en localització de programari i videojocs. Els grans hits que l'han traduït i l'han fet famosa són, esclar, Final Fantasy, del 8 al 12, de l'anglès al castellà.
Carme, moltes gràcies per acceptar la nostra invitació. I si abans de començar amb les preguntes vols afegir algun apunt a les paraules d'en Marcos Cánovas respecte a l'Olga? Moltes gràcies, Rubén i Marcos, per haver-me convidat, i també em fa molta il·lusió que aquesta càpsula li dediquem a la estimadíssima Olga Torres, que he tingut jo també la sort de conèixer durant molts anys, perquè vam estudiar juntes la carrera. Ella anava un any per davant, però ens coneixem des de fa molts i molts anys. També vam coincidir en una de les nostres primeres feines, que treballàvem traduint SAP, el programari i el sistema d'ajuda, i recordo que cada divendres ens portava crispetes, perquè l'Olga era així, era una persona generosa, entregada, era llum, era alegria, era amabilitat. També ha destacat molt per la seva recerca, com ha dit en Marcos, en aspectes de tecnologies de traducció automàtica, també aspectes de professionalització, sempre s'ha preocupat molt també de l'alumnat, i després també he tingut la sort de ser al seu equip de deganat, primer com a coordinadora d'un màster i després com a un any i mig com a vicedegana d'estudis i secretària acadèmica, càrrec que vaig acceptar perquè ella era la degana. Bé, de fet, són dos càrrecs. I jo crec que ha estat una degana molt estimada perquè es preocupava moltíssim per tothom, sempre amb un somriure, sempre amb idees pioneres, com després de la pandèmia fer classe a l'exterior. Una persona brillant, afectuosa, generosa, i la trobem molt a faltar. I em fa molta il·lusió poder-li dedicar aquesta càpsula, perquè jo sé que ella també s'estimava molt l'UBIC, perquè també hi havia treballat, i tots els companys i companyes. Tots la recordarem, així com dius tu. Realment, alegria, molta alegria era. Va, doncs, comencem. M'agradaria que ens poguessis explicar què et va empènyer a iniciar-te en el món de la traducció. Com vas arribar a especialitzar-te en localització de videojocs? Doncs vaig fer traducció perquè sempre m'han fascinat les llengües i les cultures, i vaig pensar que m'oferia la possibilitat d'aprendre una segona llengua, no? Que també m'estava plantejant fer filologia anglesa, però la traducció podia aprendre una altra llengua, i aleshores vaig tirar cap aquí. I en el món dels videojocs és una mica de casualitat, però deixo una mica la intriga, el cliffhanger, potser per més endavant de l'entrevista. Perfecte. Vas estudiar japonès a la carrera? Vas començar a estudiar allà? Ja en sabies? No en saps? Explica'ns una mica. Sí, vaig començar a la carrera perquè em feia il·lusió aprendre. De fet, va ser una mica de casualitat, perquè jo ja estava estudiant alemany, però també em feia il·lusió el japonès per tot el tema de la cultura. En aquell moment Japó era, no, una gran potència a principis dels anys 90, i m'havia trobat algú que em va dir: ui, conec una traductora de la Nissan de japonès que guanya molts diners. I vaig pensar, això és interessant també. Però, de fet, vaig anar adoptant, i el dia de la matrícula vaig pensar, mira, com fem moltes vegades, tiro pel camí fàcil i alemany, però ja no quedaven places d'alemany. Era la primera llengua que s'havia acabat, i aleshores vaig dir, doncs mira, el destí ha decidit per mi, el japonès. I vaig començar, i a la setmana vam passar per les classes dient, si algú es vol canviar a alemany, queda'm... I no, jo ja estava fascinada pel japonès, un amor que estic tocada pel japonès des de llavors i fins ara. M'agrada molt. Ostres, però per tant, no pensaves en traduir videojocs, pensaves en guanyar diners, que és el que fem tots, o molts. Exacte, pensava en guanyar-me bé la vida. Val? I com vas arribar a això, a especialitzar-te en localització en localització de videojocs? Com vas traduir Final Fantasy? Exacte. Doncs mireu, de casualitat, com és la vida. Jo això també els dic al meu alumnat, això a vosaltres no us passarà, però els temps han canviat. Doncs jo estava a Irlanda fent un màster i em van trucar un dia per dir-me: a tu t'interessaria traduir en Final Fantasy? I jo vaig dir una mica, a veure, què és això? Perquè jo no havia ni jugat al set, vull dir que vaig anar, vaig llogar, en aquella època podies llogar en els videoclubs, que és una espècie en extinció, vaja, podies anar i podies llogar una consola, podies jugar al joc, i sí, vaig fer la prova, vaig passar la prova, vaig fer l'entrevista, o sigui que sí que vaig haver de fer una prova, però em van trucar perquè, clar, això era l'any 90, finals del 98, 99, i clar, hi havia molt poqueta gent que pogués traduir. I què van fer? Doncs van trucar a la UAB i a la professora de japonès, la Minoru Shiraishi, i li van dir que li recomanés
persones, no?, que ho poguessin fer, em van recomanar unes quantes, entre elles jo, em van trucar, vaig fer la prova, l'entrevista i vaig acabar traduint els Final Fantasy. Que clar, ara si ho expliques així tothom pensa quina sort. Ara has d'enviar molts currículums i fer moltes proves i tenir molta paciència, però tothom pot arribar-hi igualment. Uau, que curiós, però et va trucar Square Enix, que eren els programadors, PlayStation, una agència que estava per allà al mig? Exacte, mira, era Uau. Baum Global Solutions, que després van passar a ser Lionbridge, perquè després Mhm. del desastre del Final Fantasy VII, perquè Square Enix és una empresa, clar, el 7 ens va arribar en aquí, no? Però hi havia molts altres Final Fantasy que a Europa no havien arribat, i el 7 tenia, ja ho sabeu, no?, que la traducció amb la llevó i su equipo l'espera en el piso de arriba i aquestes perles, doncs era un joc, és un joc boníssim, per molta gent diuen que un dels millors, però molt mal traduït en tots els idiomes. I aleshores l'empresa, quan va veure totes aquestes crítiques, van decidir que volien que la qualitat del seu producte localitzat, no, traduït, fos la mateixa que la del producte original, que al Japó està molt ben considerat. I aleshores, com que no tenien gens d'experiència encara, van contractar els serveis de... Aleshores era Baum, i justament estava a Dublín, la seu, que era on jo estava també, perquè estava fent el màster a Dublín. Per tant, a mi em va anar molt bé. M'agrada molt que hagis especificat això de que l'empresa volia parlar o volia conservar la mateixa qualitat en tots els idiomes, val? Perquè Sí. parlant de la qualitat, tenim això, una gran diferència entre Zero Wing, que té la pífia més gran de tota la història dels videojocs, amb el All Your Base Are Belong to Us, d'acord? Fins a l'exigència anual de grans jocs o de grans empreses, com per exemple Nintendo. Per posar un exemple d'una empresa on quan jugues els seus videojocs veus que tenen molta cura en la traducció, com per exemple les traduccions aquestes esbojarrades de Pokémon on parlen amb accents molt castissos, però en canvi, notícia de fa un parell de setmanes, han aprovat la localització per l'espanyol de Llatinoamèrica perquè ells no entenen coses com Chachipiruli i coses així, que surten als Pokémon Espanya. Val? O aquests trets lingüístics molt marcats que fan fer els personatges no jugadors d'Animal Crossing. Val? Jo ja sé que hem evolucionat i som molt conscients que ara hem de ser molt curosos amb la qualitat i tenim aquells videojocs d'aquell moment en què l'argument importava poc, val? O gens en el resultat final, arcade clàssics on només havíem de matar coses, i altres jocs d'ara o molt famosos, val? On Portal, Call of Duty, FIFA, la llengua ho és tot. Val? Els meus alumnes saben que m'obsessiona la qualitat del producte final i vull que siguin conscients, això, que la traducció és un pas més, però no és l'últim. Com controlen la qualitat en el món de localització dels videojocs? Sí, doncs a més de les revisions, diguéssim, que puguis fer dins del mateix equip de traducció, no? Que tu, quan tradueixes, tu revisa el company o la companya, o de vegades també hi ha un equip que ho revisa que no són de l'equip de traducció, però la part més important és el quality assessment, no? O el quality control, que és que en el cas de les traduccions és el QA, no? Que és el Localization Quality Assessment, i això és importantíssim perquè és la primera vegada que es veu el joc en el seu context visual, perquè a més ara que fins i tot les empreses japoneses han passat al model SimShip, no? De Simultaneous Shipment, què vol dir? Que estàs traduint el videojoc a mesura que l'estan desenvolupant, amb tots els reptes que això té i la manca d'accés al context, no? Si nosaltres com a traductores i traductors pensem, ostres, traduir un producte audiovisual, multimèdia, multimodal, sense veure'l, no? I sobretot si tradueixes del japonès o el xinès, que el llenguatge corporal, etc., és tan diferent, doncs sí, es tradueix així. Aleshores, per això és tan important el control de qualitat. Aleshores, tenen l'estàndard, diguéssim, que és el de funcionalitat, que per les empreses és el més important, no? Que no es quedi penjat al joc, que si fas un encanteri faci el que toca, però també tenen el de localització, no? Que compleixis amb el que es diuen els estàndards de localització per la plataforma per la qual es publica el joc, que sigui correcta, no? La traducció, que sigui idiomàtica, que no surti de les caixes, per exemple, això cada cop passa menys, no? Perquè amb una bona internacionalització doncs, les caixes de text ja s'expandeixen o els missatges d'ajuda, no? Van passant, però vaja, totes aquestes coses doncs, s'han de comprovar en el procés de control de qualitat i de fet
Jo penso que és un error, però de vegades les empreses posen més pes en el control de qualitat que en la part de traducció. Perquè de vegades, si traduíssim en millors condicions, ens donessin més material de referència, etc. Doncs més informació sobre el límit de caràcter, sobre els personatges. A veure, que les empreses japoneses, com tu deies, com Nintendo i Square Enix, t'ho donen, però en molts altres casos no tens aquesta informació i aleshores per això l'èmfasi és en el procés de control de qualitat, perquè és el primer cop que veus la traducció implementada en el joc i és molt important. Tu reps aquests informes de LQA, etc., i et toca tornar, per exemple, a proposar canvis o se n'encarrega un altre? Depèn molt de l'empresa i el model que tinguin. Per exemple, hi ha empreses en les quals, sobretot occidentals, en les quals l'equip de control de qualitat pot fer canvis directament. No tothom, normalment hi ha com el responsable o qui sigui, i els pot fer. Però les empreses japoneses com Square Enix, les persones que tradueixen també participen en el QA i aleshores tenien la paraula final. És a dir, que si ens fan alguna proposta, t'arriba per la base de dades, tu vas mirant, revisant els que són de tipus textual, i si no hi estàs d'acord, doncs tens la potestat, mana la persona que tradueix. En altres empreses, no, la persona que tradueix no participa en l'LQA i aleshores, doncs, que això és un perill, perquè qui ha traduït el joc és qui el coneix millor, perquè el coneixes tot de pe a pa perquè has vist tot el text. En canvi, en el control de qualitat, per moltes hores que hi dediquin, de vegades és impossible que es cobreixi tot i per això de vegades, encara que sembli impossible, surten jocs com el Cyberpunk 2077 que tenia tants bugs, bugs o problemes. Per tant, jo penso que seria bo que les condicions en què treballessin les traductores i els traductors fossin millors perquè això facilitaria el procés de control de qualitat, però ara per ara li donen com més èmfasi en el de control de qualitat. Haurem de reclamar més, Sí. més bones opcions o més bones condicions. Ja ho sabem que en traducció bo, barat i ràpid no existeix. Són tres opcions que no es poden complir, és impossible. Has dit que Square Enix, Nintendo solen facilitar una mica la vida als traductors, facilitar la feina. Com van els formats? Què us donen? Amb quins fitxers treballeu? A veure, jo he treballat sempre amb Excel i Word. Amb Square Enix i Nintendo fins fa res també tenien un programa semblant a l'Excel però fet d'ells. Ara per això han començat també a exterioritzar algunes de les coses. Per exemple, en el Final Fantasy XV també s'ha traduït, no s'ha traduït a dintre, part, i aleshores en aquests casos doncs, les agències de traducció utilitzen totes les memòries de traducció. MemoQ, per exemple, és dels programaris que s'utilitza més en videojocs, com a mínim aquí a Europa. També Phrase, el Trados, però poc. De vegades per això et fan servir el Crowdin o el PO Editor, depèn molt del client i aleshores el que vulguin fer servir. Però vaja, jo diria que MemoQ és dels que es fa servir més. Val. Això també és una cosa que facilita la feina als traductors, perquè a vegades, segons com t'arribin, has dit això, fitxers PO, Excel, etc., et trobes que has de fer de traductor i d'informàtic, i entendre com has de tractar aquests documents a vegades és una mica complicat. Quines directrius us donen a l'hora de traduir videojocs d'aquesta envergadura? A nosaltres, jo sempre me n'en recordaré i ho comento, quan vam començar, la primera reunió ens van dir de Square Enix, volem que la gent que jugui en aquest joc en castellà el gaudeixi i el senti com si fos seu. O sigui, que no notin, això és com la invisibilitat de la traducció màxima, però una mica com paradoxal, perquè tot i que no s'ha de notar que és una traducció, tens molta més llibertat per fer canvis creatius, per adaptar bromes, referències culturals, qualsevol cosa que pensis, ui, això no s'entendrà o això no farà gràcia, doncs és aquesta com paradoxa, que no s'ha de notar que és una traducció, però d'altra banda tens la agency, que diuen en anglès, l'empremta creativa que tu pots deixar és molt més gran que en altres modalitats de la traducció. Per tant, és això, una mica, sobretot traduint això, per Square Enix, fes el que calgui perquè aquest joc la gent el jugui i el gaudeixi com si hagués estat escrit en castellà. Molt bé, això que tu has dit que no es noti, que és una traducció. Has dit
jocs de paraules, etc. Jo, per exemple, recordo riure moltíssim jugar a Final Fantasy VII amb el meu germà i que apareixia una noia que es deia Tifa, que segurament en castellà ningú hi va caure, però en català ja sabem què vol dir. Amb el canvi d'idioma, com feu això? Qui controla noms malsonants, dobles sentits no intencionats, etc. O no es controla i a vegades passa? Sí, normalment recauen... A veure, et donen al principi, et donaran les instruccions de els podeu traduir, no els podeu traduir. Normalment la norma és no traduir-los llevat que siguin noms, com en el cas d'Animal Crossing, que comentàvem, o de Pokémon, no? Que tinguin alguna càrrega. Però clar, també passa que si el desenvolupador, no? L'empresa que desenvolupa és japonesa o és nord-americana, és impossible que, com el tio aquest, no? Que coneguin totes les llengües o totes les possibles connotacions. Aleshores, depèn una mica de les persones que tradueixen, evidentment, detectar-ho, si notes alguna cosa que no funcionarà i dir-ho, i aleshores et diran, doncs sí, es pot canviar, o et diran, doncs no, no es pot canviar. I cada cop la tendència és menys, perquè quan nosaltres vam començar amb els Final Fantasy, per exemple, un cas típic que jo esmento de vegades és el de el Final Fantasy 8, no, 9, que el protagonista es deia en japonès Gitan, que van transliterar com Zidane, en una època en què el Zinedine Zidane estava en el seu màxim esplendor com a jugador de França. I clar, ho havien transliterat amb Romagi, no? Que és com l'alfabet llatí, com a Zidane, i quan els traductors japonesos van veure això, oh la la, mon Dieu, no pot ser, no sé què, perquè clar, a més el protagonista era un lladre que tenia cua, etc. Vull dir que clar, que les associacions o fins i tot problemes de marca vull dir que no se sap si hi hagués pogut haver problema o no, i aleshores ens van deixar canviar-ho, i en aquest cas ens van dir cadascú que busqui un nom que soni similar en el seu idioma, i nosaltres vam posar Gitan, perquè clar, Gitan, o en castellà Gitan, clar, sonava encara pitjor. Aleshores vam posar Gitan, perquè en alguns llocs d'Espanya o de Llatinoamèrica aquesta G es pronuncia com a Y, en francès van posar Gidan, bueno, que ens van deixar canviar-ho, no? Però, per exemple, en el Final Fantasy X hi havia un personatge que es deia Penelo, que no ens acabava de convèncer tampoc, i aquest no ens el van deixar canviar. O sigui que jo crec que com més va, menys deixen per tot el tema de la internacionalització, però si hi hagués algun problema greu, potser sí que ens deixarien. És una negociació que s'ha de fer a través del gestor de projecte o el coordinador o la coordinadora, com a mínim avisar-ho, perquè en altres casos també havíem detectat, per exemple, l'esvàstica budista, però la invertida, que en els temples japonesos o xinesos doncs és bona sort, però que clar, que aquí la gent no s'adona si està cap a la dreta o està cap a l'esquerra i es pot interpretar com, com simbologia nazi. Doncs això en el Final Fantasy VIII va passar, en el Cypher, un dels personatges, ho vam dir i aleshores van canviar el disseny del personatge i van posar com una flor de llis, com la que portaven els mosqueters i tal. Bueno, hi haurà qui dirà, és pitjor, és millor, això ja cadascú. Però bueno, moltes vegades qui desenvolupa aquests videojocs no ho sap, llavors és la nostra responsabilitat informar-ne i com a mínim ja podem dormir tranquil·les. Després, si ho canviaran o no ho canviaran, ja no depèn de nosaltres. Clar, per exemple, no ho sabia, això de aquesta creu gamada invertida. Això van canviar a totes les versions o només a la de fora del Japó, diguem-ne? A la de fora del Japó, clar. Wow. A la versió japonesa va quedar i aleshores a les versions per Amèrica del Nord i per Europa ho van canviar. Ostres, que interessant. Vinga, parlem de com està les tendències actuals. Val? Com veus la localització de videojocs, especialment cap al que fa a la gran onada que tenim en traducció, que és intel·ligència artificial o traducció automàtica? T'ho pregunto perquè Square Enix va declarar a principi d'aquest mes, sí, o finals d'octubre, principis de novembre, que vol que la IA generativa faci el 70% del QA i debugging dels seus jocs per finals del 2027. Com ho veus, això? A veure,
no m'agrada, no? Com a bona traductora de peu, diguéssim, no, jo m'estimaria més que això ho fessin, no, humans i humanes. De tota manera, com a mínim em consola que no hagin dit el 70% de la traducció, perquè això també hi ha empreses com Electronic Arts, per exemple, que ja des de l'any 2019 estan invertint molts recursos en la traducció automàtica i ja tradueixen molt del contingut dels seus jocs amb traducció automàtica. I després, clar, evidentment, en postedició, si és contingut que té impacte emocional, etc. Però hi ha altres empreses com Keywords, Alpha, Alconost, que també estan dedicant molts recursos a recerca en traducció automàtica i a construir els seus propis motors. Perquè, clar, el tema és que hi ha molts reptes, no?, de la traducció automàtica, per exemple, la terminologia específica, perquè molts cops és de mons inventats o irreàlia que realment no existeixen i que, clar, això costa, no?, de traduir, les variables, que moltes vegades no les reconeix, i tota la part més de creativitat. Però què passa? Que si fas un motor de traducció específic, no?, alimentat per jocs teus i jocs de la mateixa saga i del mateix gènere, amb la terminologia, clar, els resultats cada cop són millors. I aleshores ja et dic, estan traduint, algunes empreses estan traduint molt amb traducció automàtica i després edició. No totes, per això. I estic molt contenta que Square Enix de moment només vulgui automatitzar el control de qualitat, tot i que, clar, no hi ha res com un ull humà, no?, per detectar, però bé, suposo que les incoherències terminològiques, aquest tipus de coses sí que les podrà detectar. I pel que fa a la traducció, jo crec que a dia d'avui la traducció automàtica, tot el contingut creatiu li costa, no? Vull dir, no es pot comparar a la qualitat d'una bona traducció humana, i després també que són totes com molt semblants, no? Perquè nosaltres a classe hem fet alguna prova amb l'alumnat, sobretot, per exemple, de traduir noms de Pokémon, que és perfecte, perquè com que no estan traduïts, doncs el castellà és un bon repte, i tampoc poden dir, ai, és que em sona, o jo li posaria així, no? I el que hem trobat és que, clar, que totes les opcions que et dona són totes com molt similars, no? Si teníem el Dubís, doncs això és com un ChatGPT que li falta una mica d'ànima o d'esperit, i que és tot com molt semblant, no? Aleshores, encara jo crec no ens pot substituir, si bé potser pot ser útil com per una primera, jo què sé, si tens un joc de paraules o un nom que et costa molt de traduir, doncs potser li pots demanar, no?, amb el prompting, i això jo crec que la intel·ligència artificial generativa, en aquest sentit sí que pot ser molt útil, perquè la traducció automàtica tinc aquestes cadenes de text i aquestes són les altres, però clar, amb un ChatGPT o qui sigui, no?, DeepSeek, el que sigui, li pots dir tradueix-m'ho que soni èpic, o tradueix-m'ho amb un registre formal, o tradueix-m'ho amb llenguatge del segle tal, tradueix-m'ho per una classificació PEGI, no?, per edats de menys de 12. I aleshores, clar, tu pots fine-tune, no?, que diuen en anglès, pots ajustar més l'output que et donarà, però també jo penso, segurament jo ja ho he traduït abans de fer tot això. Vull dir que trigues més amb tot el prompting que li has de donar i fins a arribar a una opció satisfactòria que segurament si ho tradueixes de zero. Per tant, jo crec que contingut més creatiu, de moment, encara estem bastant segures, tot i que hi ha empreses que ja estan fent servir la traducció automàtica i aleshores el que hem de fer és la postedició aquesta a fons, però jo crec que encara falta, gràcies a Déu, no?, perquè ens substitueixi la traducció automàtica amb videojocs o traducció literària, per exemple. Jo estic amb tu, també de traductor de trinxera, val? I m'agrada molt una cosa que has dit, perquè precisament això que li falta ànima, val? L'Audil Arquer, l'altre dia vaig sentir un podcast que també ho deia, el podcast de La Vermella, de traducció audiovisual, que són traduccions que funcionen perquè les paraules estan ben escrites, però al final falta ànima, falta xispa, o el que dius tu, si he de fer tants passos i al final, per arribar a una bona solució, segurament ja l'hauré trobat jo abans. Val? I hem de sortir una mica d'aquesta homogeneïtat que deies, de tot sona més o menys igual. Val? Els que som profes, a vegades, amb els alumnes els hi diem, això ho has fet amb el ChatGPT, no ho puc demostrar, però ho veig d'una hora lluny perquè és exactament igual. Val? Vinga, passem això a classe. Fa dies discutíem amb 2 professors el miratge aquest dels nadius digitals. Val? Tenim
ens arriben alumnes que han tingut accés a internet tota la vida, se'ls anomenen nadius digitals, val? I nosaltres donem per fet que tenen totes les competències digitals, però a la veritat no saben ajuntar fitxers a un correu electrònic, no entenen per què serveix l'assumpte del correu electrònic, per què serveix el cos, no saben què és una URL, l'escriuen al Google perquè la busqui. Com veus la formació de nous professionals davant d'aquest panorama que tenim? Jo crec que la professió de traducció està canviant i doncs ens agradi o no, no? Perquè el ChatGPT o la intel·ligència artificial generativa, la traducció automàtica, no? Digues-li com vulguis perquè més o menys és el mateix, no? Ara quan parlem des del punt de vista de la traducció, ha arribat per quedar-se i segurament doncs, canviarà bastant els perfils professionals, les sortides. Si fins ara la postedició era una cosa que tocava en poquet, doncs potser ara la revisió humana, no? Aquesta postedició doncs, hi haurem de fer més èmfasi. També potser haurem de buscar altres sortides professionals, no? Com d'assessors culturals o assessores d'accessibilitat, per exemple, creació de continguts, no? La cocreació en videojocs, sobretot si són videojocs japonesos, doncs de vegades també, no? Incorporar els traductors i les traductores en l'equip perquè també ja et donin, no, les idees de mira, això no funcionaria, o això sí, o per aquesta versió fem-ho d'aquesta manera. O sigui, incloure'ns, no, abans en el procés, diguéssim, des del procés de disseny, que idealment s'hauria de fer així. Per tant, jo crec, i a la preproducció també, no? Vull dir que ara potser doncs, treballarem més amb la preproducció, també en la postproducció, en la traducció també, esperem-ho, però el nostre rol anirà canviant i penso que és molt important que si no en saben, no, d'aspectes tècnics, doncs ho haurem d'introduir, no? Perquè també és molt perillós utilitzar aquestes eines sense un esperit crític o sense poder valorar bé la qualitat del que ens està donant, que tingui biaixos, no? Moltes vegades també les traduccions que et dona tenen biaixos de gènere, són super centrades en Europa, per exemple, no? Que quan parlem d'altres cultures doncs també hi pot tenir biaixos i problemes, per tant s'ha d'anar amb molt de compte i com que l'hauran de fer servir segurament, perquè encara que a nosaltres no ens agradi, les empreses és el que estan, no? És el que estan intentant introduir per abaratir costos i millorar la productivitat, doncs aquesta que es diu en anglès AI literacy, doncs serà jo crec que essencial que l'alumnat dels graus de traducció surti, no? Sabent quan fer servir, no, la intel·ligència artificial, perquè de vegades et pot ser útil, però de vegades no et pot ser útil, no? En quins casos, com, quina, també, no? Perquè tot el tema, per exemple, de privacitat de dades, etc. Vull dir que hi ha aquí molts aspectes a tenir en compte que la gent, no, l'alumnat no hi pensa, mira, poso això en el ChatGPT i avall. No, vull dir, hem d'aprendre com fer-la, quan fer-la servir i per descomptat d'una manera ètica i també és molt important que hi hagi transparència. No? Això ja més des del punt de vista dels serveis de traducció, no? Que la gent sàpiga, no? Hi ha diferents qualitats, tu també pots anar al McDonald's o pots anar a les 7 Portes. Doncs si jo vull una traducció feta per ChatGPT i sense revisió humana però que sigui gratuïta o que em costi molt poc, que jo sàpiga, no? Però si jo vull una qualitat bona, no? Com un producte més artesanal, per dir-ho d'alguna manera, i estic disposada a pagar-ho, doncs jo, si ho pago, vull que ho sigui, no vull que m'estiguin donant, no, gat per llebre, tampoc. Per tant, és possible que veiem, no, en el món de la indústria dels serveis lingüístics i de traducció que t'ofereixin diferents nivells de qualitat, diferents preus, però és molt important que sapiguem, no? Perquè a dia d'avui passa de vegades, jo tinc companyes i companys que reben un text per revisar, no els hi diuen que està traduït automàticament i l'acaben havent de traduir de zero, amb unes tarifes de revisió que no pot ser. Per tant, tot això també és un tema que s'ha de treballar des de tots els nivells. No vull ser pessimista perquè veig que tenim alumnes aquí a la sessió. Val? Ui! Ho ha colat, havia intentat tancar-los, perdoneu, un visitant. Dic que també tinc alumnes molt brillants, que saben realment quan fer servir les eines, quan poden fer servir una cosa, quan no, què és una ajuda, que no és un producte final, etc. Tinc una altra pregunta. T'arriben molts alumnes a classe que tenen clar que volen treballar en localització de videojocs?
Sí, nosaltres tenim a la UAB un màster en traducció audiovisual que fem de tot, doblatge, subtitulació, però sempre n'hi ha, no, dels 50 que entren cada any, sempre n'hi ha doncs 4 o 5 que venen a fer el màster perquè volen traduir videojocs, que és la seva vocació. Normalment són nanos o nanes que juguen i que els hi agrada molt la traducció i bueno, doncs volen ajuntar dues passions, la de traduir i la de jugar. Però sí, encara n'hi ha. Cada any en tenim molts que s'hi volen dedicar. Perdó, quins consells els hi donaries amb algú que vulgui començar en una carrera en localització, a part del que has dit abans d'enviar currículums? Exacte, aquest és el mètode tradicional, però que funciona bé, que és, evidentment, enviar currículums, fer moltes proves, tenir molta paciència. És un món en el qual costa començar, perquè si mireu les ofertes de feina, normalment sempre demanen experiència. Però jo sempre els hi dic, tothom ha començat sense experiència, vull dir que hem de començar. Per tant, que això no us desanimi, envieu els currículums i ja està. Però d'altra banda també heu d'estar molt al dia de tot això. Vull dir, tant si jugueu com si no jugueu, doncs heu d'anar seguint una mica què passa en aquest món, quins són els jocs, no, els últims jocs, les últimes novetats, què està passant. Si podeu també doncs, seguir doncs, per LinkedIn o per Discord, no? Que també hi ha molts grups de traductors de videojocs, de desenvolupadores de videojocs, doncs afegir-vos-hi per veure una mica, no? de què estan parlant. A l'Indie Dev Day, per exemple, actes d'aquests que se celebren a Barcelona o a la Saga, la Fira de Videojocs en català, sortir una mica al món, donar-se a conèixer, portar doncs, les targetes de visita ara ja no es porten, o sí, o fer-vos unes targetes d'aquestes ben boniques, no? que cridin l'atenció i estar molt al dia de tot el que està passant. I també una altra manera és, si no, doncs, per exemple, el projecte Ser Trencada, no? que tradueixen molts videojocs al català, doncs començar també fent traducció fan, perquè de vegades això, tot i que hi ha aquest tema de si és legal o no és legal, però vaja, ja és una experiència, ja demostra interès, doncs també us pot ajudar, no? Si prepareu un portfolio per enviar també quan feu la prova de coses que heu traduït o no. Participar en els Logjam, no sé si ho sabeu, però de tant en tant és una iniciativa de ja fa molts anys, de tant en tant hi ha alguns Logjam, que és aquesta competició internacional sense ànim de lucre per traduir videojocs i justament donar l'oportunitat doncs, a gent jove a entrar en aquest món, doncs, participar-hi en algun equip, després penjant les traduccions, anar fent una mica també, no, de buscar les maneres, no? Sempre, i estar molt al dia de tot el que passa, perquè a vegades a les proves us pregunten també de fer en alguna prova per alguna agència fins i tot o per alguna desenvolupadora que facis una anàlisi d'un videojoc o que parlis dels videojocs que jugues o coses d'aquestes, no? Aleshores, doncs, la passió. I informar-vos també sempre, no? Sobretot si heu de fer alguna entrevista d'aquella empresa, què tradueixen, quins jocs tenen, no? Perquè segur que ho pregunten, segur que us ho pregunten. M'agrada que hagis mencionat el projecte de Ser Trencada. Jo també crec que són molt potents. Sí. Parlem d'això. Com veus el mercat dels videojocs al català? Val la pena traduir-los? Ai, a veure, això a mi em trenca el cor que no puguem jugar en català. Jo penso que sí que valdria la pena perquè tenim, per exemple, una indústria editorial en català molt saludable i jo penso que hi hauria molta gent, no? Són molta gent que jugaria. Hi ha països als quals es tradueixen els videojocs amb menys habitants, no? que gent a Catalunya. Però, clar, les empreses és una mica igual que passa amb el cinema. De videojocs és tot revenue, sabeu? Investment i return on investment, que si no els hi han de sortir els números o si pensen com que ja saben castellà, doncs jugaran en castellà i vendré les mateixes còpies, no faran l'esforç. Aleshores, jo penso que potser caldria aquí que hi hagués subvencions, per exemple, no? de la Generalitat, com de vegades hi ha per traduir pel·lícules, no? de Disney o el que sigui, doncs, i si et donen una subvenció i veuen, doncs, ostres, s'ha venut bé, potser el proper joc sí que ja el traduiran directament al català, no? Però si realment no veuen que hi ha un mercat o que els hi amplia o no tenen ajuts, les empreses de videojocs no hi ha cap AAA, no? que puguem jugar en català, malauradament. Sí que hi ha els jocs, normalment, que es poden jugar, que són jocs més petits, jocs indie, que són els jocs que es desenvolupen a Catalunya.
però l'altre dia buscava dades i fins i tot no tots els jocs desenvolupats en Catalunya, no sé, en algun lloc vaig trobar 64%, en alguna altra font 74%, es poden jugar en català. Vull dir que fins i tot el que es desenvolupa aquí, no tot es pot jugar en català, no? Que dius, mare meva. Mira, jo te'n presentaré un, que no sé si el coneixes, que és Quilòmetre Zero, perquè són d'aquí Vic, Molt bé. els programadors. És el Dating Kill Emulator, té molt èxit, primera programació en català, i ara ja estan... Bueno, ara no, fa temps que estan internacionalitzant i es pot jugar en català. Val? Són 3 estudiants de la UBIC, no, són 4 joves, 3 són estudiants o exestudiants de la UBIC UCC i han tirat endavant un producte molt divertit, molta qualitat, però clar, com sempre, han posat molt esforç, han posat molta il·lusió, però han demostrat que tenen molt talent, tant per programar, com per dibuixar, com per saber-se vendre. Val? Si no hi has jugat, el recomano, eh? Dating Kill Emulator, ja ho apuntarem al xat. Val? Com veus la producció local de videojocs en català? Com... Doncs bé, a veure, també, n'hi ha forces, el que passa que, clar, que són empreses indie i, bueno, felicitats per aquests nanos que han fet aquest joc, perquè és fantàstic, no el conec, però després ja l'investigaré. Però és un món que és molt, molt, molt competitiu, costa molt de sobreviure, no?, en els estudis indie, però vaja, sí que n'hi ha. Jo vaig estar mirant també, i a la base de dades de la Generalitat, que és B de Joc, diu hi ha uns 242 títols, no?, que es poden jugar en català, i sí, està clar que normalment són jocs que estan desenvolupats en aquí, i el 2024 es van incorporar 68 jocs. Però què passa? Doncs que clar, que són jocs que estan bé, no?, però que clar, que no és un The Last of Us 2, no?, o un The Last of Us, ni un Assassin's Creed, ni un Final Fantasy, precisament pels mitjans, no?, que tenen. Però penso que a Catalunya, i en això sí que la Generalitat dona molts ajuts a les empreses, no?, i vol que Catalunya es converteixi en un hub de creació de videojocs, perquè, clar, és un negoci, no?, d'entreteniment molt, molt rentable i, per tant, doncs, hi ha forces ajuts. O sigui que jo crec que tenim una indústria local molt saludable, però clar, costa molt que aquests jocs, no, triomfin, alguns, no, com aquest que dius, però triomfin molt a nivell mundial. És el que deies tu, aquests jocs AAA. O sigui, és impossible que un estudi indie competeixi contra un joc AAA en pressupost. Vull dir, l'abast que té és impossible. No estan lluitant en les mateixes condicions, per això crec que hem de donar suport a jocs petits, igual que tampoc hem de donar suport a botiga local per davant de la globalització, doncs també ho podem fer en videojocs. Va, anem tancant. Carme, explica'm, a quin joc jugues ara o quin és l'últim joc que has jugat? Doncs mira, l'Animal Crossing, que ja ha sortit, però a mi m'agrada molt perquè, a més, està molt ben traduït. Vull dir que el jugo, jo penso que fins i tot gairebé està millor la versió traduïda al castellà que la versió en anglès, que també està molt bé, no? Però quan pesca, està gairebé igual o millor per mi. Quan pesques, no?, o caces algun animal, les rimes aquelles són molt gracioses. I els noms dels personatges, està molt bé. I després, doncs, a casa també, de vegades juguem molt els típics, no?, per jugar en família, doncs el Mario, el Mario Kart, el Mario de plataforma o el Mario Party, aquests que són també, no?, per jugar amb colla, doncs també ens agraden. Mira, molt bé. A casa també tenim Animal Crossing i també és molt divertit. A vegades també fa molt riure anar a comprar al mercat o a la peixateria una lubina, mejor que una sardina, saps? I surten aquests jocs de paraules. Vull dir que Són molt graciosos. Han entrat a la cultura popular. Val. Carme, gràcies pel teu temps. Jo trobo que ha estat superbé que hagis compartit amb nosaltres aquesta experiència i saviesa. Crec que donem la paraula ja a les preguntes del xat. Abans vull esmentar que el 100% d'aquesta entrevista l'hem fet sense intel·ligència artificial. Val? Com vulguis, Caterina. Doncs moltíssimes gràcies, Carme i Rubén. Trasllado algunes de les preguntes. Diu, cada cop més les produccions concebudes pel mercat global tenen noms pensats per a la internacionalització? És a dir, fàcils de pronunciar i curts? Sí, diria que sí, però
estic pensant en The Last of Us, per exemple, no és molt curt, però vaja, sí, perquè la idea és que no es tradueixin els títols dels jocs. Aleshores, clar, com més fàcil sigui d'entendre o el vocabulari que emprin, doncs més abast tindrà a nivell global. Hi ha una pregunta concreta que diu: en el màster de traducció de la UAB, aquest màster et permet exercir com a traductora de videojocs software o és millor el de Tradomàtica? Quina pregunta. A veure, el de Tradomàtica no està pensat per traduir. De fet, tenen molt pocs continguts de traducció. Està pensat més en tot el que és preproducció i postproducció de totes les tecnologies, programació. Si el que voleu aprendre és més a traduir, per doblatge, per subtitulació, per pàgines web, per algun videojocs, és el d'audiovisual. Si el que us interessa més és més la tecnologia, doncs és el de Tradomàtica, no? Tot el tema de traducció automàtica, aprendre Python, no? Aprendre a programar, a posteditar, doncs aleshores és més el de Tradomàtica. Però allà no tradueixen gaire. Tenen una mica de contingut de traducció de videojocs i una mica de subtitulació, i ja està. La resta és tot tecnologies. Molt bé. Després comenten que heu esmentat Atrocity i volen saber què vol dir que és. No, em sembla que has dit AI literacy. Carme, Sí, no sé. Sí, pot ser. us ho escric. perdoneu, la meva pronúncia, però AI literacy, no? Que en anglès es parla molt d'això, que clar, aquí no sé coneixements en intel·ligència artificial, però és un terme. També es parla molt d'augmented translation, i és el que ha dit el Rubén abans, no? Que hem de veure la IA com una eina que ens dona suport, però no que ens substitueix, no? Aleshores sí, doncs suposo que era això, el AI literacy, perdoneu, si ho he pronunciat. Sí, jo que no ho he entès també en la pregunta. Després hi ha interès pel tema dels motius pels quals els jocs grans no es tradueixen al català, però crec que aquí ja hi heu entrat molt. No sé si vols comentar alguna cosa més. Aquí també diuen si és pel retorn econòmic o si també hi ha tema de desconeixement. No, jo crec que és més... Bueno, suposo que desconeixement també, perquè ells deuen dir Spain, igual que com comentava el Rubén abans, que Spain i Latinoamèrica, doncs vinga, els hi fiquem la traducció d'espanyol peninsular, que després allà no els hi agrada gens, no? Amb el xatxipiruli, amb el guai. Ells deuen pensar, m'estalvio, o llavors de vegades fan servir l'espanyol neutre, que encara és pitjor, perquè això no parla ningú i no té cap mena... També és com el ChatGPT aquest, que no té cap vida ni cap... no? L'espanyol neutre. Però vaja, normalment van fer en una de les edicions del Fan for All va venir el CEO, no, de Square Enix a Europa, i una de les primeres diapositives era What is localization about? I tenia una foto d'una pila de bitllets de dòlar. Aleshores, la localitzen, tot i que nosaltres sempre pensem, no? La traducció, entendre'ns entre cultures, localitzen per vendre, i perquè, clar, si et costa 3 milions d'euros o de dòlars desenvolupar un Final Fantasy, necessites vendre moltes còpies. Aleshores, ho fan per recuperar la inversió. I també el grau, no? Hi ha diferents graus que tu pots traduir un videojoc, a vegades el llencen tal qual, sense traduir, de vegades fins i tot en l'App Store només tradueixen la descripció, però el joc no. Això és perquè no preveuen gaires vendes, no? O gaires ingressos addicionals. Aleshores, si el català no els hi fa vendre més còpies de les que ja vendrien llançant-lo en castellà, no ho traduiran al català. Jo algun cop he parlat amb algunes empreses en plan, i per què no traduïu al català? I sempre diuen, si la Generalitat o si algú ens dona una subvenció per traduir-ho al català, ho traduirem. Però si no, qui el compra el català el comprarà al castellà. Passa molt amb el cinema, no? Que la gent, si no pots veure la pel·lícula en català, doncs la vas a veure en anglès o la vas a veure en castellà. O sigui que és un bastant tema econòmic i suposo que també una mica de desconeixement, però si els números no surten, no ho faran, perquè, per exemple, en portuguès, fins que no es va obrir el mercat de Brasil perquè van comercialitzar les consoles, no van traduir jocs al portuguès perquè no els sortia a compte, perquè la gent parla molt bé l'anglès i el cost, no? És molt car localitzar, els números no surten, malauradament. No sé si, a veure...
Ara n'ha aparegut un parell més. Ha passat mai que s'hagi oficialitzat una traducció fan d'algun videojoc en català? Que jo sàpiga, no. En altres idiomes sí que ha passat, que han agafat els traductors fans, per exemple, amb el Disco Elysium, van començar i van fer primer la traducció fan i després aquesta s'ha convertit en l'oficial, però en català no. En català, que tinguem així, que no arriba a AAA, però era el Tintín i el secret de l'unicorn, perquè es va fer a Sant Cugat, perquè era l'equip d'Ubisoft que treballaven a Sant Cugat i van haver de batallar l'innombrable, no? Lo indecible, que diuen en castellà, perquè els hi deixessin tenir-lo també en català. I també algun joc d'esports que era per la Wii U, em sembla, que també havien fet aquí, i com que el van fer aquí, sabeu, els hi feia il·lusió que també estigués en català. Però a part d'això, res. I no hi Però ha des de dintre, Dic Des de barallant-se des de des de dintre. dintre la mateixa empresa, sí, va ser el propi, no? L'equip de desenvolupament d'aquí d'Ubisoft, que estan a Sant Cugat, doncs van insistir molt i finalment els van deixar, però vull dir que tampoc va ser fàcil. Malauradament, torno a dir malauradament, perquè a mi m'encantaria poder jugar en català. Hi ha molta gent. I la darrera pregunta diu: actualment els videojocs japonesos se solen traduir directament del japonès o de l'anglès? A veure, actualment cada cop més de l'anglès. En la meva època, de fet, jo el Final Fantasy VIII el vam traduir tot del japonès directament, i el 9. Però a partir del 10, com que es va doblar, les cinemàtiques es van doblar a l'anglès, doncs traduïem tot el que era l'in-game, el que no tenia àudio, del japonès, i el que tenia àudio de l'anglès. Però, per exemple, en el Final Fantasy XV ja ho van traduir pràcticament tot de l'anglès, o sigui que cada vegada es tendeix més a traduir de l'anglès. Però de vegades, com per exemple a Nintendo, un Zelda o així, sabeu? Un joc molt representatiu, no? Un flagship, que diuen en anglès, doncs potser encara es tradueix del japonès. I si sabeu japonès, si feu una prova i esteu igual, sobretot si és una empresa japonesa o no, o fins i tot per keywords, una agència, si algú que sap japonès sempre és un plus. I si no en sabeu, no patiu, perquè cada vegada el japonès s'utilitza més com a llengua pivot. Però si sabeu japonès encara teniu com més possibilitats. O si dieu, estic començant a estudiar japonès, ja veuen aquest interès, i si és una empresa japonesa, doncs també ja els hi agrada. Hi ha una última intervenció que diu que Minecraft està traduït al català. És una traducció oficial, pregunta? Doncs jo crec que és una traducció fan, però bueno, és veritat, mira, potser aquesta seria una resposta d'alguna traducció fan que s'ha oficialitzat, perquè la de Minecraft és traducció fan, que es fa amb crowding, sabeu? La plataforma aquesta, bueno, s'ha fet amb crowding, que és una plataforma que hi ha empreses que la fan servir, també diguéssim, per traduir videojocs oficials. Per tant, tirem enrere, potser podríem considerar que aquesta és una traducció fan que s'ha acceptat com a oficial, sí, perquè és veritat que és una traducció fan. Quan treballen així amb crowding, com queda l'autoria? Diluïda? Totalment. I després, com no hi hagi algú que ho revisi al final, queda d'aquella manera, no? Perquè aquí la gent vota les traduccions que els agrada més, a vegades saps, per qui ho ha traduït o com... I sí, és un problema. De fet, hi ha empreses que ofereixen serveis de localització de videojocs amb crowdsourcing, no? Que és això de tu fas la crida a la gent que ho tradueixi per tu. A diferència del fan, la traducció fan, que comença dels fans pels fans sense ànim de lucre, el crowdsourcing, no? O bé les desenvolupadores indie normalment, però de vegades també hi ha empreses com Lionbridge o Moravia que oferien serveis de crowdsourcing, però aleshores s'encarreguen de fer aquesta revisió final, la unificació de l'estil, assegurar-se també que si algú t'ho deixa, trobes algú altre, no? Perquè aquest és un altre tema, que la gent, clar, ho fas per amor a l'art i de vegades doncs ho has de deixar pel que sigui, no? Sí, no sé ara si he contestat el que em preguntàveu, perquè m'he anat una mica, em sembla, però sí. Doncs molt bé, moltíssimes gràcies, Carme Mangiron, Rubén Giró, també Richard Samson, aquí no veiem, però que s'ocupa dels aspectes tècnics. Jo us emplaço a tots i a totes a trobar-nos altra vegada el dia 17 de desembre a 7:15 de la propera càpsula, la darrera d'aquesta temporada, que serà una conversa amb Martha Tennant sobre la traducció de novel·les
del català a l'anglès. Moltíssimes gràcies i fins aviat. Moltes gràcies.